Doncs aquest és un detector de radiació electromagnètica. A dalt assenyala l'electricitat i la càrrega elèctrica que hi ha, i a baix el camp magnètic. Llavors, ara està a 0, es veu bé? Vale. I si la posem al voltant del meu interruptor, o de l'interruptor, que es dispara. I quan sona l'alarma... Ara provarem amb un mòbil. Bueno. Però res, no és perillós, és segur. Doncs estem a fora, estem al pati, a l'exterior, i com podeu veure és de 0. Donaré una miqueta una volta per veure si canvia. Sembla que les plantes no desprenen electricitat. El dipsi tampoc. Doncs res, 0. Entrem. A la cuina. La nevera. Congelador, no detecta res. No detecta res. A veure per aquí... Microones sí que és perillós. I això no està encès. A veure, doncs diu 140, 180, 200, 260, gairebé 300. El desconnectem. 0. 0. A veure, per aquí tampoc hi ha res, la campana. 0. Els fogons 0. Ah, no, 0 no. Bueno, una miqueta. 40. Clar, són algun tipus de radiació per aquí. Al voltant de 40. Tot i que estan apagats. Si estiguessin encesos sortiria més radiació. Radiació calorífica. A veure, per aquí. No. És aigua. Aquí. Ui. 300. Per aquí no. Només per aquesta zona d'aquí. A veure aquí. Joder, si no funciona. No funciona el rellotge. 80. 80 volts per metre. I ara, a veure aquí. Anem a provar el llum. 200, 240, 230, 200. Aquí, 250. I ara anem a apagar-lo. I ara com mostra. 0. T'ho has portat bé, eh?